Estàvem aquí, aquests primers planos, estàvem aquí a la sala nota 79, dic 69 perquè és que m'agrada més, que 69 m'agradaria més. Jo crec que seria un home amb més ganxo. Jo crec, des de la meva mentalitat així de popero, nota 69 tindria molt més ganxo, en plan, així com a la gent se li quedaria molt més al cap. Comenta-ho a direcció. No ho sé, jo no sóc ningú, jo no mano aquí. No ets ningú, però no aquí, ets un mindundi tu, no? Jo sóc un mindundi, jo ni corto ni pincho. Vale. Estàvem aquí, de cop, a la sala, nota 79, i de cop... A veure, el Toni, que vagi... Que no molesti, sisplau. Ara, després anem amb tu, tranquil, calma't. I de cop ens hem trobat amb ell. Els que seguiu habitualment les entrevistes de primera fila, el recordareu per la seva mirada d'assassí en sèrie a lo Norman Bates, una mica Freddy Highmore. Efectivament. Sí, sí, sí. Sí. Tan reconegut pel carrer, darrerament, arran de les entrevistes. Home, sí, la veritat és que des d'aquella entrevista que se'm fa molt difícil passejar. Se'm fa molt difícil perquè és que a totes hores. A totes hores, hòstia, tu ets el de primera fila, tu ets aquell de la mirada assassina, tal, no sé què. I és molt difícil lidiar amb la fama, la veritat. Fes zoom aquí, a primer plano d'aquesta mirada d'assassí. Mireu-lo. Fa molta por, aquest tio. Aquest tio fa molta por. A mi em fa molta por. L'Arnau no em fa tanta por. Mireu-lo. Jo sóc un bon Jan. És un bon noi. A més, va organitzar amb molt d'èxit el Festival Mussol. Hi haurà nova edició? Ja l'estàs preparant o no? Hi haurà nova edició. I us confirmo un artista, va. Qui? Sabana? No ho diguis, Arnau. No. Pep Saula. Però tu estaràs allà igualment liant-la, no? Sí, jo estaré igualment allà. Perquè aquest tio, encara que sembli un mindundi un poc a pena, realment és molt vàlid i és molt bo. I tota la gent del sector ho sap. Traga. Bueno. Els músics ho haurem de fer molt, això, per guanyar pasta. Traga. Sí. No, a veure, s'ha de tragar. S'ha de dir que per ser músics s'han de portar sempre a la motxilla unes bones genolleres. Pot ser el titular de l'entrevista aquest, o no? És el titular de l'entrevista. És el titular. Tu ets el titular de l'entrevista. Tu ets el vull dir, boníssim, no, tu? M'agrada això dels titulars, sí. No te diré que no, no te diré que no. Aquest tio és molt bo. Jo, ja t'ho vaig dir, que jo miro les mirades de la gent i noto quan algú val la pena i quan algú és un desgraciat, no? Jo sóc efectivament un desgraciat que val la pena. Exacte, no volia dir-ho, però sí. Escolta, què tens entre mans ara, a part d'aquesta ampolla d'aigua? Aquesta ampolla d'aigua... Bueno, realment no és una ampolla d'aigua aquí, ja... No, gràcies, sisplau, que no tinc gaire bateria al mòbil. Pues no ho sé, estic amb molts projectes, estic amb coses de producció musical, amb el tema del Mussol, amb Sexeni, que ja ens vas entrevistar... Sí, us he entrevistat massa vegades a tots, ja, no? Sí. Eren altres grups, ja, perquè si no... Sí, ens fem molt pesats. Sobretot tu. Sobretot jo. Ho sap, és conscient i riu perquè n'és conscient. Sí, però no tinc problema amb ser pesat, ja faig apologia del meu propi personatge de pesat, la veritat. Bueno, què dèiem? Què tens entre mans, tots aquests projectes? Aquestes coses de producció, sí. El tema del Mussol, el tema de Sexeni... L'estudi aquell, que no pares de penjar stories des d'aquell estudi. Sí. Què passa? Què passa amb aquell estudi? Explica'ns una mica. Ara estic fent algunes coses de feina en un estudi que es diu Zamenhof Studio a Lleida, un estudi superguai, recient inaugurat. Recient? Recient. Jo fa 3 setmanes estava pelant els cables dels enxufes per a muntar l'estudi. Bueno, però l'estudi sobretot l'ha construït el meu estimat amic Víctor Ayuso, el que li envio una forta abraçada des d'aquí. Altra cosa que li enviar-li. Escolta, però no, repeteixo, recient, aquesta paraula? No, sí, recient, de fa, a Lleida, de fa 2-3 setmanes, sí. No recent, no, recient. Ah, clar, és incorrecte, recient. Recent. Pues bueno. Jo crec que hauries d'agafar algun altre director artístic o algo perquè musical, perquè no... No toca. Amb més competències lingüístiques estaria bé, perquè... Sí, perquè està molt malament el català. Sí, el pati està molt malament en general. Està brut, ple de pitis i brut, molt brut. Molt bé, estem esperant tota aquesta entrevista, és una mica per fer temps, mentre el menor i la resta de persones de Sabana acaben de recollir, perquè estan... Esteu ja, sisplau, gràcies, perquè és que amb el Pec ja no li puc treure més suc, ja. No, si vols trau-me'n més de suc. De què t'agradaria? Parlant de genolleres, no? Escolta. M'agrada escoltar-lo, m'agrada. De què t'agradaria parlar, Marc? M'agradaria parlar del teu dia a dia, perquè tens pinta de tenir una vida molt interessant, tu. En part sí, en part no. Tu ets humil? Ets humil? Ets una persona humil? No. No, ja em fas pinta que no. No, no sóc humil. Però perquè saps que ets bo, no? O per què?
No. Se t'ha pujat? No, no se m'ha pujat, no crec que se m'hagi pujat. Però sí, però no. Però sí, però no. Quin és el teu pla de vida? Què tens ganes de fer en un futur, tu? Ara mateix... On et veus? A part d'ara mateix anar de festa, mira, i liar-te amb alguna. Mira, ara mateix el meu plan de vida, jo sé que a mi m'agradaria progressar dins de la indústria musical, sí. Arribar a ser algú, treballar, fer projectes... Tipo qui? Amb qui t'emmiralles tu? Amb qui t'agradaria ser? Jo m'emmiralla amb un senyor suec que es diu Max Martin, no sé si el coneixes. Sí. Saps qui és? Sí. Doncs jo m'emmiralla amb el senyor Max Martin. Mm. Però sé que... el senyor Max Martin té la gran avantatge que és un tio molt callat i que no diu mai res i per tant no la lia. Jo sóc més aviat el contrari d'això. Vale. Aleshores jo sé que arribarà un punt que diré alguna animalada tan grossa que se'm cancel·larà. Saps allò que per Twitter diuen cancel·larà tal? Vale. Arribarà algun dia que Twitter cancel·larà Pep Saula. Per això has fet una compte de Twitter secundària privada tancada amb candau, que no m'has acceptat, on vols rajar de la indústria sense que hi hagi problemes? No rajo, simplement dic cotilleos. Vale. Doncs accepten i vull xafar-ne zero. Et vaig acceptar en directe. Crec que vaig cancel·lar la sol·licitud, perquè a mi quan no m'accepten al cap d'una hora ho cancel·lo. Però te la tornaré a fer perquè ara no puc fer-t'ho perquè tinc el mòbil està allà gravant. No, tranqui, t'accepto. A veure, no sé si... No, és que he cancel·lat. No, ja ho faràs. L'he cancel·lat. L'he cancel·lat perquè ja et dic, a mi quan no m'accepten al cap... L'he cancel·lat, efectivament. Sí. Sí, jo, si me la tornes a enviar, te l'accepto ara mateix. Exacte, perquè a mi jo... Tota aquesta... Jo sé, doncs, tornant al que estàvem parlant, Marc. Anem bé de bateria? Sí, vale. Jo sé que... Jo sé que arribarà un punt que se m'acabarà el xollo perquè diré alguna animalada tan grossa que fins aquí... Digue-ne alguna. No la diré. No, digue-ne alguna. Vull que se m'acabi ara el xollo. El que passa és que aleshores jo m'estic preparant pel que faré després i tinc dues opcions. M'agradaria o bé ser un organitzador de bodes, m'encantaria organitzar bodes, saps? Perquè es guanya molts diners amb això. Eh? Ara tinc dos amics que es casen ara i podries... Pues sí. Coses, I després també, o això, o també m'agradaria molt anar al Saber i Ganar. Vale, molt bé, ho deixarem aquí perquè això ara està molt malament aquest tio. Hi haurà una continuació d'aquesta conversa? Espero que sí. Perquè ja et dic, jo veig futur amb tu a primera fila i per tant ja trobarem alguna cosa. Segur, n'estic segur. N'estic segur. Seguiu-lo. Arroba Pep Saula.